Logatec, que és l'empresa seleccionada com a exemple d'empresa innovadora, prova de la fortalesa del nostre ecosistema empresarial, dels bons projectes innovadors d'aquest ecosistema empresarial de la nostra ciutat i de bons exemples aplicats a la nostra economia des de processos innovadors que ens poden ajudar a fer molt millor el que ja fem molt bé. La idea del projecte és la detecció temprana o precoç de plagues que tenen un impacte negatiu tan gran tant econòmicament com mediambiental i en la salut del consumidor final. Gràcies a la utilització d'una sèrie de tecnologies i intel·ligència artificial aplicada, se pot aconseguir reduir tots aquests impactes, millorar la competitivitat, la productivitat del sector primari. És una trobada on fa una promoció molt important de les empreses innovadores que tenim en la ciutat, a més que facilita l'accés pues, a nous mercats i a nous proveïdors. Nosaltres ens sentim orgullosos d'aquest ecosistema empresarial, orgullosos de projectes com el de Logatec, i el que farem serà mostrar-lo a totes les ciutats i empreses que participen d'aquest encontre de la Red Impulso que se va a celebrar la setmana que ve en la ciutat de Barcelona.